Pues un d'ells, òbviament, és el reforçar artísticament i donar major espectacularitat a aquesta cavalcada, entendre la cavalcada de Reis com un espectacle de carrer, la limitació dels elements estrictament publicitaris i l'establiment d'unes línies de patrocini, que pensar que si òbviament alguna empresa vol col·laborar ho ha de fer també en termes econòmics per al manteniment d'aquesta cavalcada, la creació d'aquests personatges locals que són els responsables d'ajudar en València als majestats dels Reis, com puguen ser la missatgera Caterina, el patge Miquel, el senyor Carbó, que enguany dolça, la creació d'aquesta banda sonora, d'aquestes melodies, que són ja 7 cançons composades i interpretades específicament per a aquesta cavalcada de València, la creació ja de 4 carrosses i estructures que formen part del patrimoni de la cavalcada, l'Àngel Anunciador, la carrossa de l'Estrela, la bústia gegant i la carrossa del llit, i la descentralització, perquè aquesta cavalcada, com dic, té la seva prèvia amb la visita als barris que la missatgera Caterina està realitzant ja des de fa dies als diferents barris de la nostra ciutat. Recordant també aquesta potenciació del marítim, de l'arribada dels majestats al port, per tal que es tinguin el major temps possible. Seran 9 formacions musicals les que intervindran, 12 les companyies de teatre i animació, amb més de 100 actors i actrius, vora 300 figurants, 39 carrosses, entre carrosses i estructures escèniques, de fet són 3 estructures escèniques més que el passat any. Havíem augmentat també els quilos de llepolies, era una de les demandes que existien, ja que també el públic està creixent, doncs, enguany, com dic, a banda d'aquests 20.000 punts de lectura, amb 600.000 llavors, repartirem també 10.000 quilos de caramels sense gluten, dels quals aproximadament 3.200 seran els que llançaran les carrosses de l'Ajuntament, front als 2.700 del passat any. I per afavorir també la millor visibilitat en la cavalcada, com els últims anys instal·larem dos pantalles LED de grans dimensions i amb un angle de visió de 120 graus per poder seguir la retransmissió audiovisual que també s'oferirà. S'oferirà senyal institucional, senyal televisiva, per a poder seguir-la per internet.